Visitar el Campello sempre és un plaer, però si és a l'octubre, durant les seves festes patronals, encara són majors les ganes de viure-les junts amb tots vosaltres i poder compartir i gaudir amb les nostres passions durant els actes oficials que amb tant d'afecte i il·lusió preparem cada any. de que defensarem la plaça per damunt de tot, que així estarem acampats a la platja a veure si és veritat de que arriben els nous. Vos esperem!